Sí, posa la mà. Estàs preparat? Sí. Ja? Sí, sí. Ja. Jo salto. Dius... Ja. Merda, que ho he fet. Espera, Pau. Toma falsa. Això... Això talla molt. Que tot. Doncs no rasquis. Mira que fa la mateixa mà. A veure si tallen. Agafa'ls! Agafa! No, t'has de posar que et vegis més així. Vale, i ara jo els tiro i tu saltes. Ui! No m'han tocat, per sort! Però he obert la boca. Sí. I el teu. Això no talla. Ah, m'ha atrapat la mà. No puc. No. Has gravat? Sí, estic gravant tot. Talla! Et veus tu? Ja la vull, dóna-me-la. Ai, ara no s'ha... No s'ha vist. No he vist res. 2 segons preparat per lluitar. Canvia't l'ombra, em tinc d'allunyar i no m'allunyar. Fuà! Fuà! No. Pam! Pa! No vas tocar. Pum! Oh! Ah! Uau! No val. Em pensava que era un 9, però era una moneda i com que no... Les monedes a mi no m'interessen, jo vull menjar i encara que pugui comprar menjar prefereixo menjar directament, vale? Ja saps per què vas a buscar d'allò, els tresors. Sí. No, escolta... Oh! El meu barret! Sí, torna a passar. Ara ja ho dic un minut, tio. No l'he vist. Ja! No em prenguis el barret! No. Podem passar-ho a càmera lenta? No, va. Que va córrer bé! Ah! Va. No l'he vist, però això m'he simulat. Ja! No em prenguis el barret! No, que fa així, per això. Què fa així? Però no el seu, no el tires bé. Deixa-la aquí dalt. Sort, que no tinc ganes. No, no era. Sort no més. Va, em veu del monkey, va. Ara el tiraré una mica així. No l'he vist. Tio, t'ho juro, no es veu. Deixa'm aquí, home.